Hi ha una obra de Francisco de Goya titulada El sueño de la razón produce monstruos. En ella apareix un home assegut a una cadira i dormint sobre l'escriptori després d'haver estat escrivint. I amb ell apareixen un grup de criatures inexistents que són fruit del que sigui que estigui somiant. El títol sembla dir que quan nosaltres no pensem, algú ho fa per nosaltres. I no és que generi imatges maques, sinó tot el contrari. D'una manera resumida, Freud defineix el subconscient com aquelles vivències i records que ens han marcat qui som avui en dia. Totes aquelles coses que desitgem eliminar però no podem. Doncs jo no estic d'acord amb aquesta definició. Jo ho definiria més aviat com aquells pensaments que no t'agradaria tenir per les conseqüències que comporta. I no és que els generis tu, aquests pensaments, sinó que algú altre te'ls diu. Igual que aquells monstres del quadre de Goya. Em refereixo a pensar, i si salto des d'aquí quan estàs a un mirador? O el i si caigués al fluorescent quan estàs enmig de classe? O el i si faig un waterdrop? L'altre dia vaig decidir provar el Superliminal. En aquest joc controlem a una persona que ha accedit a participar en un experiment centrat en els somnis. El joc juga amb la percepció de la realitat, fent-nos veure com el nostre cervell pot manipular la mida, la distància i la forma de les coses segons com les interpretem. Aquesta distorsió de la realitat no és només un recurs visual. Reflecteix la naturalesa caòtica i desafiant dels somnis, on el subconscient es manifesta en formes que desafien la lògica i la raó. No és un joc de por, però en canvi aconsegueix, almenys a mi, fer aflorar una sensació inquietant, com si el subconscient intentés dir-nos alguna cosa. El joc et posa en situacions on el que veus no sempre és el que sembla. Igual que passa amb els somnis. Aquestes experiències ens obliguen a qüestionar la nostra percepció de la realitat. I al cap i a la fi, els somnis són l'espai on el subconscient té via lliure per explorar els nostres pensaments més profuns. Però el que més m'impacta és el seu final. Quan sembla que estàs acabant el joc, tornes a despertar-te. I una altra vegada, i una altra vegada, i una altra vegada, i una altra... Algun cop us ha passat això de saber que estàs somiant? És a dir, que de sobte pots controlar tot el que pugui passar en el teu somni. A mi no, i no sé si m'agradaria experimentar-ho. Saber que estàs visquent una falsa realitat que acaba en uns minuts deu ser estrany. Doncs, tot i que no ho he viscut, sí que he escoltat algunes històries i no són molt agradables, la veritat. Un dels meus primers somnis lúcids va ser aixecar-me per anar al lavabo. Al tornar al meu dormitori em vaig veure dormint. Hi havia gent al menjador. Estaven allà, de peu, immòbils. Llavors vaig dir-los que això era un somni. La tele es va quedar en estàtica i la llum es va apagar. Els ulls de tota la gent es van posar negres i em van començar a mirar fixament. A més del Superliminal, un altre joc que em va deixar una empremta profunda va ser el Visage. Encara que no és un joc de somnis, haurem de recórrer a una casa laberíntica viatjant d'al·lucinació en al·lucinació, creant un ambient on el més aterrador és allò que no podem entendre. El joc t'obliga a enfrontar-te a allò desconegut. No és només la por als fenòmens i sorolls estranys que el joc t'indueix, sinó que és la por a perdre el control, la por a no saber què és al·lucinació i què no ho és. Cal dir que el protagonista va perdent la cordura en determinades ocasions, com per exemple estar a la foscor o presenciar esdeveniments paranormals ràndoms. ¡Dale! ¡Dale, Dolores! Quanta menys cordura té, més paranormalitats hi hauran. D'aquí a que obri el vídeo amb l'obra de Goya. El protagonista, mentre menys raó té, més monstres veurà.
També algun cop has notat que el que has somiat té algun significat? Em refereixo a somnis reals, que quan et despertes físicament et notes destrossat pel que acabes de somiar. A mi em va passar amb una situació molt usual i em vaig despertar amb les pulsacions ultra elevades. No he fet cap estudi que ho confirmi, però estic segur que es tracta del teu subconscient intentant dir-te alguna cosa. És a dir, si somies que estàs jugant a la Play, segurament el teu subconscient t'està dient que vol descansar una estona de l'estrès del món exterior. O si somies que fas alguna que et fa posar-te trist i et despertes plorant, potser és que el teu subconscient necessita fer aquesta cosa per tancar un capítol traumàtic. La frase de Goya no menteix. Quan t'estàs a punt de dormir, que és quan comences a perdre la raó, comences a generar imatges al teu cervell que tu relaciones amb persones, animals, situacions. No tenim cap control al respecte, però en canvi està passant tot al nostre cervell. A més, com pot ser que a través d'impulsos elèctrics que succeeixen en una massa de cèl·lules podem tenir una personalitat i podem dubtar del nostre entorn? De veritat que si començo a analitzar com actua el nostre cervell em fa molt de mal rotllo. Saber que tenim un mini-jo dins nostre, saber que de manera independent és capaç d'influenciar-nos sense apreciar-ho, saber que moltes de les coses que ens permeten estar vius les fem en mode automàtico. Carl Jung, per referir-se al subconscient, parlava de l'ombra, que és allò que conté els aspectes reprimits de la nostra personalitat. L'ombra no és necessàriament dolenta, però sovint és allò que preferim no conèixer. Mentre Freud definia el subconscient com un calaix de records i vivències, Jung el concebia com un reflex dels nostres desitjos més profunds i de les parts de nosaltres mateixos que amaguem, voluntàriament o no. Això contrasta amb la versió de Freud i m'agrada més. Ja no és solament qui som, sinó qui volem ser. I tenir-li por al subconscient és tenir-li por a reconèixer la teva persona. Al final, el nostre subconscient és com un company silenciós, no? Un reflex de tot el que som i hem experimentat. I sí, potser ens genera por, però també és la clau per entendre'ns millor. Si ens atrevim a explorar què hi ha darrere d'aquestes ombres, al igual que ho fem amb les parets del superliminal, potser descobrirem que allò que sembla un monstre només és una part de nosaltres que vol ser reconeguda. I en comptes de fugir d'aquest monstre, hauríem d'intentar entendre'l, perquè en aquesta comprensió potser hi ha la solució als problemes que individualment patim. Potser el que ens volia dir Goya és que els monstres només són terribles si els ignorem.